Cancarreras. Cancarreras era una masia que disposava de terres molt fèrtils, en part gràcies a l'existència d'una mina d'aigua procedent de Collserola. Coneguda antigament com a Mas Sala, va rebre el nom actual del segle XIX. Era propietat de Lluís Guarro i Casas, un fabricant de paper força conegut, que l'any 1880 va vendre part dels terrenys per l'edificació de l'Institut Mental. L'edifici principal està compost per tres cossos. A la casa s'hi accedia per un portal d'arc escarser amb una pedra situada a la clau de volta. La façana conserva un rellotge de sol i tres balcons de ferro forjat, el del mig, guarnit amb ceràmica catalana. A la part posterior hi ha adossat un altre volum del segle XVIII. En una de les rajoles del paviment es pot llegir la data 1797. En aquest espai hi havia la cuina i les habitacions dels masovers. L'any 1914, Josep Montpart i Rita Estadella, antics masovers de la Torre Llobeta, es van fer càrrec de Cancarreres i van diversificar-ne la producció. La finca va passar de cultivar flors i arbres fruiters a plantar vinya, cereals, garrofes, verdures i hortalisses, a més de tenir cura del bestiar. El vi que s'hi produïa es venia als mercats de Sant Andreu i Gràcia. Els terrenys de la masia limitaven amb l'actual Passeig de Valldaura, la plaça de Karl Marx, i pel sud, el torrent de Campaguera. L'entrada era a tocar dels terrenys del Mental. Després de la guerra, es van vendre bona part dels terrenys en parcel·les. Els camps es van convertir en desenes de cases, conegudes com el barri de Cancarreres, desaparegut amb la construcció del Parc Central. A finals dels anys 40, l'antic mas ja no donava per viure. Als anys 90, l'Ajuntament va expropiar l'edifici per incorporar-lo al Parc Central de Nou Barris. Amb les obres, es va remodelar tot el voltant de la masia i es va plantar una gran olivera a la porta del casalot, en memòria de l'exregidor Antoni Santiburcio, impulsor del parc. Actualment, la masia resta en espera d'un projecte que la converteixi en un equipament pel barri.